La qualitat de l'aire de Terrassa continua superant els valors límit de diòxid de nitrogen recomanats per a la salut humana. La dada positiva, però, és que segons les xifres del 2012, la ciutat consolida una tendència a la millora i, juntament amb Badalona, són les poblacions amb nivells contaminants més baixos. Hola, molt bona tarda. Avui obrim l'informatiu amb aquesta informació, però també els hi explicarem més coses. Avancem altres notícies en titulars. S'ha constituït l'associació Àmbit B30, formada per 53 entitats públiques i privades del Vallès i el Baix Llobregat. Vol posicionar-se com un dels principals pols industrials de manufactura avançada del sud d'Europa. Aquest dimecres, l'Arxiu Històric ha acollit la jornada Arxiu, Gastronomia i Història. Es vol impulsar la dimensió històrica del menjar i donar legitimitat a la recuperació de determinats productes autòctons. Amb la gestió del Consell de Joves, el Jove Tu També Pots es renova i es converteix en el Jove. Es variarà el seu funcionament, es prioritzarà l'escenari principal i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. El diòxid de nitrogen és un gas contaminant produït principalment pels vehicles dièsel. Terrassa, com la resta de la comarca, supera un any més el límit recomanat d'aquest compost químic, però consolida la tendència a millorar la qualitat de l'aire. La millora de la qualitat de l'aire a Terrassa el 2012 es va consolidar en relació a l'any anterior, segons l'avaluació del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. Terrassa, juntament amb Badalona, són les que presenten els nivells contaminants més baixos si ens fixem amb els analitzadors de les estacions que mesuren l'aire. De les dades sobre la qualitat de l'aire destaca la presència de diòxid de nitrogen i vincular directament als vehicles dièsel com a element més contaminant, superant els 5 micrograms per metre cúbic. Aquesta xifra, al igual que els darrers anys, supera els límits en diòxid de nitrogen recomanats per la protecció de la salut humana, encara que el seu excés és mínim. En general, la qualitat de l'aire a Terrassa també es va mantenir estable durant el 2012 i en relació a anys anteriors. En aquest concepte se sumen tots els elements contaminants mesurats a la ciutat. Terrassa disposa de diverses estacions que controlen la qualitat de l'aire, com ara la situada a la Rambleta del Pare Alegre, un punt considerat crític per mesurar la contaminació del trànsit a la ciutat en hores punta. També hi ha l'estació del carrer Societat, a la mina pública d'aigües de Terrassa, un altre al passeig 22 de juliol, a l'alçada de l'estació del Nord i al mateix parc de Vallparadís. Les dades de Terrassa coincideixen amb les de la comarca. Aquestes mostren que continuen superant-se els valors límit anuals d'òxid de nitrogen amb una lleugera tendència a la millora i es detecten algunes superacions puntuals de partícules. El Pla d'Actuació per a la Millora de la Qualitat de l'Aire que du a terme el govern català pretén disminuir la contaminació ambiental. En aquest sentit, la Generalitat reclama participar en la definició dels criteris del nou impost de circulació per afavorir la millora de la qualitat de l'aire dels municipis amb forta intensitat de trànsit. Canviant de tema, els problemes econòmics estan afectant moltes famílies. Algunes, fins i tot, no poden pagar serveis com l'aigua. Per això, Ajuntament i Mina Pública han creat una tarifa social i un protocol per evitar que se'ls talli el subministrament. La crisi econòmica ha fet que molta gent tingui problemes fins i tot per pagar el subministrament de serveis essencials per tenir un habitatge digne, com és l'aigua. Per evitar això, l'Ajuntament, juntament amb Mina d'Aigües de Terrassa, ha engegat un seguit de mesures. D'una banda, hi ha la tarifa social, que s'ha implementat a principis d'any i que redueix un 90% el preu per a aquelles persones amb les rendes més baixes. L'Ajuntament ha rebut 287 sol·licituds per adherir-se a aquesta tarifa en els tres primers mesos i espera arribar al miler al cap de l'any. I d'altra banda, el consistori ha acordat amb Mina un protocol d'actuació per la prevenció de talls de subministrament. Consisteix en tres nivells d'intervenció. En primer lloc, un cop es té constància que l'usuari no ha pagat dues factures, se l'informa de la nova tarifa social. En segon lloc, si l'usuari compleix amb els requisits de la tarifa reduïda, es negocia l'ajornament i fraccionament del deute. En cas que cap de les dues mesures permetin al client fer front al deute i a les factures, aleshores és Serveis Socials qui es plantejarà atorgar un ajut d'emergència. Aquest protocol ens permetrà ser força més eficients i ens permetrà, sobretot, poder centrar els recursos en elements com intentar fer front al deute i evitar haver de gastar tants recursos com estem gastant actualment amb el que són reconnexions.
detalls. L'any passat es va incrementar un 21% el nombre de sol·licituds de talls d'aigua. Cal dir, però, que en canvi hi va haver un 4% menys de talls efectuats i més de la meitat d'aquests van ser restablerts. I amb el poc marge d'actuació que tenim dels municipis, home, alguna cosa es pot fer si hi ha voluntat. Si hi ha voluntat política d'una banda i si hi ha voluntat, que n'hi ha, i molta, per part de la concessionària. Crec que, evidentment, la situació general per la que estem travessant com a país i com a ciutat doncs, obliga a les entitats, a les empreses, a tenir la sensibilitat encara, diguem, molt més a flor de pell de la que puguem tenir habitualment. Vistos els bons resultats d'aquestes mesures per garantir el servei de l'aigua, l'Ajuntament es planteja fer-les extensives a altres subministraments com la llum i el gas. Aquest dimarts s'ha constituït l'associació Àmbit B30. 53 organitzacions i 23 municipis formen part de l'entitat, entre ells Terrassa. L'objectiu és convertir la zona en un pol industrial de referència al sud d'Europa. Dos anys i mig després de començar-ne a parlar, aquest dimarts s'ha constituït l'associació Àmbit B30. En formen part 53 organitzacions de 23 municipis dels dos Vallesos i del Baix Llobregat, que s'articulen al llarg dels 50 quilòmetres de l'autopista B30 a la calçada lateral de l'AP7. Són sobretot ajuntaments, però també consells comarcals, la Generalitat, la Diputació, sindicats, universitats, organitzacions empresarials i centres de recerca. El lloc on s'ha celebrat l'acte no és gens casual. El sincrotró Alba del Parc Tecnològic del Vallès és tota una declaració d'intencions. I és que Àmbit B30 neix amb la voluntat de posicionar-se com un dels principals pols industrials de manufactura avançada del sud d'Europa. Un cop constituïda l'associació i aprovats els estatuts, s'ha escollit la comissió executiva. La presidència l'ocupa l'Ajuntament de Mollet, amb l'alcalde Josep Monràs al capdavant. Hi ha 8 vicepresidències que ostentaran les alcaldesses de Sant Cugat, Cerdanyola i Santa Perpètua, la Universitat Autònoma, Comissions Obreres, la Fundació Escam, la Cambra de Sabadell i una representació de les empreses. L'Ajuntament de Sabadell en tindrà la secretaria. El camí no en serà fàcil. El camí tindrà moltes dificultats. El camí, fins i tot, ens portarà alguns elements de desesperació. Però si treballem amb aquesta convicció ferma amb què hem de posar tot allò que nosaltres puguem del nostre talent, de la nostra voluntat, del nostre esforç i de la nostra responsabilitat, n'estic plenament convençut que dintre d'un temps podrem passar un balanç excel·lent. Aquesta porta, doncs, diguem-ne, la manufactura, la reindustrialització i fins i tot a la suma d'aquelles empreses que a través dels seus esforços, sumant aquells propis esforços de forma conjunta, puguin crear spin-offs, és a dir, en el sentit que d'aquelles empreses en puguin sortir d'altres, perquè és allà on pot haver-hi també musculatura i on pot haver-hi capacitat per fer-ho. No? L'Àmbit B30 té una superfície de gairebé 500 km quadrats i una població que supera el milió d'habitants. Les 30.000 empreses que hi tenen la seu donen feina a 390.000 persones, un 10% de les quals en el sector de l'alta tecnologia. Terrassa amplia l'oferta formativa amb 8 cursos més d'FP i 2 de batxillerat. L'IES Terrassa manté els cicles formatius duals que compaginen la formació en el centre i l'activitat productiva en empreses i alguns centres implanten el projecte Comenius amb assignatures en anglès. L'Institut Terrassa és l'únic de la ciutat que per aquest curs manté cicles formatius duals, és a dir, un model que permet compaginar la formació en el centre i l'activitat productiva en una empresa. El centre encetarà aquest any un nou primer curs. Una altra de les novetats pel pròxim curs és l'augment de places per cursar algunes assignatures a distància, amb l'ús de les noves tecnologies i sempre sota control dels tutors. Terrassa ampliarà el pròxim curs l'oferta de batxillerat en 2 cursos més, el que representa un 4,7%, 6 cursos més de formació professional de grau mitjà i 2 més de grau superior, un 15 i un 4,5% més respectivament. Les principals novetats es donen en la implantació del batxillerat a l'Institut Montperdut, que cursarà les dues modalitats de Ciències i Tecnologia i d'Humanitats i Ciències Socials. Pel que fa a la formació professional, s'amplien una 60ena de cursos amb la principal novetat de l'Institut Santa Eulàlia, que tindrà 3 noves especialitats, la de vídeo, de joc i so, producció d'audiovisuals i espectacles i instal·lació frigorífiques i de climatització. Aquesta última, junt amb la d'instal·lació de producció i calor, permet la possibilitat de fer els 2 cursos en 3 anys.
D'altra banda, i pel que fa a la implantació de l'ensenyament en anglès, 10 centres a la comarca han sol·licitat fer el projecte Comenius, que suposa oferir assignatures en anglès i participar de l'intercanvi internacional. A Terrassa, centres com el Mare de Déu del Carme, l'Escola Tecnos, el Badruna i el Montserrat Roig ja han impartit algunes matèries en anglès i han fet intercanvis amb escoles estrangeres. Durant aquest curs, 110 professors s'han format en continguts lingüístics avançats en anglès. En total, a tot el Vallès Occidental, l'increment de l'oferta pel curs que ve és d'un 2,4% en batxillerat, un 8,2% en grau mitjà i un 4,4% en grau superior. El president de l'Associació Catalana de Municipis, l'ACM, Miquel Buch, ha reivindicat l'important paper dels governs locals després que el ministre espanyol d'Administracions Públiques hagi declarat que prop de 6.000 ajuntaments són ineficients. Ho ha fet en el marc de la trobada del comitè executiu de l'ACM a Sant Cugat. En aquest sentit, Buch ha preguntat a Montoro si assolir la seva idea d'eficiència als consistoris suposarà més ingressos que no pas revisar les despeses de l'exèrcit espanyol o l'Agència Tributària Espanyola. La trobada de l'ACM ha servit per aprovar un manifest municipalista per fer una administració més eficaç i eficient sense que es manllevin els serveis que es presten actualment als ciutadans. Adaptar-se a l'arribada dels turistes estrangers és un dels grans reptes dels empresaris turístics. Per explicar com fer-ho, la marca Costa Barcelona ha organitzat aquest dimarts un workshop a Vilanova del Vallès. 70 empreses turístiques del Vallès Occidental, Oriental i Maresme hi han participat amb l'objectiu de crear paquets turístics de productes nous que els puguin beneficiar. I és que davant la baixada del turisme nacional és important buscar nous mercats i clients i els turistes estrangers cada vegada són més nombrosos. El Montseny, per exemple, mou prop de 2 milions de turistes a l'any. La Roca Vila és més de 3 milions i gairebé mig milió van venir al circuit de Montmeló en el darrer Gran Premi de fa dues setmanes. D'aquests, el 75% eren estrangers. L'Arxiu Històric ha acollit avui la jornada Arxiu, Gastronomia i Història, una trobada que busca impulsar la dimensió històrica del menjar i convida els professionals de la gastronomia a interessar-se per l'origen i el passat dels aliments i plats que cuinen actualment. Els arxius són el darrer vincle entre el passat i el present, quan ja no hi ha memòria. Són una eina molt útil en molts camps, però la gastronomia no han estat fins ara gaire utilitzats. Per impulsar la dimensió històrica del menjar i donar legitimitat a la recuperació de determinats productes autòctons que estan portant a terme col·lectius com el Terrassa Gastronòmica, aquest dimecres l'Arxiu Històric ha acollit la jornada Arxiu, Gastronomia i Història. Si dotem a tots aquests productes doncs, d'un context sòlid, en què demostrem doncs, que aquesta tradició, el fet que s'hagin consumit doncs per molta gent durant molt de temps, potenciarem la qualitat i l'excel·lència de tots aquests productes. Que els professionals de la gastronomia puguin venir aquí i utilitzar, com poden utilitzar, veure com poden utilitzar les eines, els instruments que els ofereixen la història, l'arxivística, per tal de donar un punt de valor afegit en els seus plats, a les seves receptes, a les seves activitats. El programa ha inclòs diverses ponències per donar a conèixer les experiències que s'estan desenvolupant a Catalunya per acostar la cultura, la tradició i la història. La primera xerrada s'ha centrat en la cuina durant l'època medieval. La doctora Teresa Vinyoles ha trencat falsos tòpics i ha defensat el paper de l'alimentació i de la cuina per comprendre l'estat d'una societat. És un art fugisser, és a dir, presentem una obra d'art que ha costat molt de fer i en dos minuts se la mengen. Desapareix, o sigui, és fugisser, però a la vegada és perdurable. Per què és perdurable? Perquè es transmet des de segles, de generació en generació. I podem trobar en la documentació medieval plats que encara estem menjant avui. La jornada Arxius, Gastronomia i Història ha volgut donar a la cuina el paper de bé cultural immaterial per preservar-la per a les futures generacions. L'Ateneu Candela ha estat l'escenari aquest dimarts a la tarda de la presentació del llibre A la puta calle, crònica de un desahucio. L'acte ha comptat amb la presència de la seva autora, Cristina Fallaràs. El llibre és una crònica en primera persona d'un desnonament, el de la pròpia Cristina Fallaràs, periodista i escriptora de professió. L'autora denuncia
L'actuació de bancs i de partits polítics en la problemàtica de la crisi analitza també el context i dibuixa un retrat àcid, lluït i valent de la situació actual d'Espanya. También una cosa, hemos podido conseguir muy poquito, únicamente miran por el bien de ese 1%, ¿no? Que es lo que ella decía, que son los... Obrim avui els esports amb natació i és que el Club Natació Terrassa va aconseguir dissabte 23 medalles en el 27è Memorial Josep Tresserres, celebrat a Banyoles. El Club Egarenc també va fer una bona actuació al 29è Campionat de Catalunya Open Master amb l'obtenció de 27 medalles. El Club Natació Terrassa es va penjar 23 medalles, 10 d'or, 4 de plata i 9 més de bronze en el 27è Memorial Josep Tresserres de Natació que va tenir lloc dissabte a les instal·lacions del Club Natació Banyoles. Carles Faro va ser el nedador garenc més destacat en imposar-se en els 100 i 200 metres papallona i en els 50 braça. Duncan Carce també va pujar a l'esglaó més alt del podi en els 200 metres estils i en els 200 esquena. En natació va aconseguir 4 victòries més mitjançant Judit Duarte i David Benítez en els 100 i 200 metres lliures, Sílvia Martínez en els 200 estils i Paula López en els 200 metres esquena. El relleu del 8x50 estils mixtes va completar la collita de triomfs de l'equip terrassenc. També va ser exitosa la participació de la natació al 29è Campionat de Catalunya Open Masters, que va celebrar-se a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. La representació garenca es va penjar un total de 27 medalles. Destaquen els dos títols aconseguits per Vicent Santos en els 200 metres braça i estils en la categoria més 60, les dues medalles d'or de Mar Petit en els 100 i 200 metres braça més 35 i els tres metalls de Beatriz Mata. La garenca en la categoria més 25 va proclamar-se campiona en 200 estils i va penjar-se la plata en 50 papallona i 50 metres braça. I parlem ara de Corval. L'assessoria Vallparadís ha igualat l'eliminatòria a les semifinals del play-off amb el KC Barcelona. El conjunt agarem va superar els barcelonins forçant el tercer partit de la sèrie, que es disputarà dissabte al pavelló de Sant Llorenç, a Terrassa. També n'hi haurà un tercer partit en l'eliminatòria Vilanova-Castellbisbal. L'assessoria Vallparadís i el Vilanova han aconseguit forçar el tercer partit de les semifinals del play-off a la Lliga Nacional de Corfbol, després de guanyar a domicili al Barcelona i al Castellbisbal respectivament. L'equip de Miguel Ángel Tobaruela s'ho jugava tota una carta a la pista de la gran revelació de la temporada. Una derrota el deixava fora de la lluita pel títol, però aquest cop els egarencs no van cometre els errors del primer partit a Terrassa. Una bona defensa i un major encert de cara a Cistella van permetre al Vallparadís marxar al descans amb un clar avantatge 8-14. Tot i que els barcelonins van sortir a per totes a la represa i es van arribar a acostar fins als 3 punts, els agarencs van saber suportar la pressió i emportar-se el triomf per 17-23. Dissabte al pavelló de Sant Llorenç, tercer i últim partit de la sèrie. En l'altra eliminatòria, el Vilanova va guanyar per un ajustat 16-17 a Castellbisbal i també va forçar el tercer partit, que es disputarà diumenge al poliesportiu del Garraf. L'handbol Terrassa va estar a punt de donar la sorpresa a la pista del segon classificat, el Pardinyes de Lleida, en la sisena jornada de la fase d'ascens a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Xavi Font va acabar perdent per 32-28, tot i que durant la primera part va anar manant en el marcador. Tot i no jugar-s'hi res, els agarencs van oferir una molt bona imatge i la seva pressió defensiva els va permetre marxar al descans amb 3 gols d'avantatge, 12-15. A la represa, el Pardinyes va aconseguir superar amb més comoditat la defensa terrassenca i el seu major encert de cara a porteria li va acabar donant la victòria. De fet, amb aquest triomf, els lleidatans van sellejar el seu ascens a la Lliga Catalana. L'handbol Terrassa, cinquè en aquesta fase d'ascens, rebrà el proper dissabte el Joventut Mataró. Parlem ara de Festa Major i és que aquest any el Jove Tu També Pots es renovarà. La seva gestió estarà en mans del Consell de Joves de Terrassa, una entitat que ja ha avançat canvis en el funcionament de la festa.
Aquest any hi haurà canvis en un dels espais de la Festa Major de Terrassa. El Jove Tu També Pots es renova amb la gestió del Consell de Joves de Terrassa i passa a anomenar-se El Jove, com es coneix de fet entre els ciutadans. Amb el canvi d'organitzadors variarà el seu funcionament tradicional. Es concentren els esforços en l'escenari principal, es buscaran actuacions musicals d'estils diferents i es limitarà la venda d'alcohol a la barra central. Tot plegat amb un conjunt de normes que hauran de seguir les entitats participants. Pues veremos un Jove plural, en el que todos los sectores de la juventud tendrán cabida, en el que esperamos que se refleje el trabajo de las entidades sociales, de las entidades juveniles, y en el que el ambiente sea festivo, pero que por el hecho de no beber uno no se sienta tampoco que está en un sitio donde es obligado coger la papa del siglo, ¿no? Un lugar que tenga una oferta amplia para todos los jóvenes y que todos se puedan sentir cómodos. La nova organització estableix que només podran tenir parada el Jove aquelles entitats que fan una tasca per la joventut terrassenca durant tot l'any. De moment, hi ha 16 sol·licituds per als 19 espais disponibles. D'aquesta manera, se'ls vol oferir una manera de donar-se a conèixer i facilitar-los una via per subvencionar les seves activitats. El Jove tornarà a dotar de festa i música al Torrent de les Bruixes del Parc de Vallparadís els dies 28, 29 i 30 de juny. Parlem ara de la Festa Major del barri de Sant Pere, que se celebra aquest cap de setmana. L'Associació de Veïns va anunciar l'any passat que no n'organitzaria cap més edició. Finalment, el barri manté la festa gràcies al grup de la Papallona de Sant Pere. Sant Pere ultima els preparatius de la seva 36a Festa Major, que se celebra aquest cap de setmana del 24 al 26 de maig. Per primera vegada no està organitzada per l'Associació de Veïns, que oficialment va renunciar l'any passat a capitanejar-la per cansament i per manca de recursos. Dues entitats, la Papallona de Sant Pere i l'Associació Solidària Can Becat, agafen el relleu per evitar-ne la desaparició. El repte era, lògicament, salvar la Festa Major. No podia ser que una festa tan popular, i més la del barri de Sant Pere, que és una de les més participatives, doncs deixés d'existir. Amb 4.500 euros de pressupost, aquestes dues entitats, amb el suport de l'Associació de Veïns, l'Ajuntament i l'Eix Comercial, i oberts a la col·laboració de tothom qui ho vulgui, presenten un programa gratuït i participatiu. La festa s'inicia amb una novetat, un passacarrers, i es recupera el cinema a la fresca amb la projecció de Black Hawk Derribado, de Ridley Scott. Dissabte arriba la 7a tirada de bitlles catalanes, escacs, màgia i xocolatada. A les 6 de la tarda, mostra de grups novells amb les formacions terrassenques Pas a Pas i Quinsail. I a 11:15 de la nit, el 10è Festival Sant Pere Sona, l'acte central de la celebració. Tenim la sort de comptar amb els Empty Cage, que són els guanyadors del Sona Nou del 2012, i després els Laietans, que és el grup de gralles 2.0 que diuen ells, que doncs, disfrutarem segur molt amb aquestes quatre gralles i la seva percussió. La jornada de diumenge arrenca amb una cercavila de grups de cultura popular, exhibició de hip-hop, sardanes i al migdia la paella. La festa finalitzarà amb country i la coral d'Ullastrell. El cantautor terrassenc Miquel Pujadó ha estat el protagonista aquest dimarts a la tarda de l'Ateneu Terrassenc. Pujadó ha fet la presentació oficial dels seus últims llibres i el nou disc sota el títol de Brassens, Llum i Ombra. Els assistents a l'acte han pogut també gaudir durant uns minuts de l'actuació musical de Miquel Pujadó, que ha interpretat cançons del seu darrer treball discogràfic. Doncs amb aquest punt cultural ens acomiadem avui. Recordin que tenen més informació al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal i també a Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé.